Quan vam començar amb el Gavi, el meu problema, tenia problemes greus de dir, jo estic veient tot això, ho estic veient cada dia veig gent al container cada dia més prima, veig gent a l'hospital cada dia més fotuda, i no faig res, i no estic fent res. Vam anar a parlar amb col·lectius d'immigrants d'aquí de Malgrat i que ens van explicar que la situació estava molt malament, que s'estaven ajudant entre ells, que la gran majoria havien perdut la feina, que al perdre la feina la gran majoria s'havien quedat sense papers i que a més no hi havia recursos, la majoria no sabien ni llegir ni escriure, amb la qual cosa estaven completament perduts. Aquí baix hi ha una associació que es diu El Rovell i vam demanar permís a l'associació per poder fer els dimarts una trobada que es deia els dimarts del te, fèiem te del que prenen ells i llavors venien i ens explicaven una mica la seva situació, no? I doncs venia gent que estaven a punt de ser desahuciats i els contactàvem amb l'SPA, venia gent amb problemes de salut i els ajudàvem amb els papers de l'hospital. La idea es que es un punto de encuentro, ¿no? Es gente de la que sabemos poco, ¿no? Que además está bastante excluida por muchas razones. Ellos ya cuando uno es extranjero ya uno tiende a agruparse con los unos y también es verdad que los excluye. Les classes de català són una de les activitats que fem. Al final s'ha acabat convertint en una de les activitats principals. Vam parlar amb l'Ajuntament i l'Ajuntament els demanava per inscriure's als cursos que fa l'Ajuntament de serveis socials. Hi havia unes dates de matriculació i a més havien de pagar 116 euros cada 3 mesos. Però clar, les classes de català eren classes bàsicament d'alfabetització i de conversa, perquè són gent que a més només parlen entre ells, no tenen relacions amb altra gent d'aquí, amb la qual no conversen en català. I el que fem ara és alfabetitzar-los i parlar amb ells en català perquè almenys a nivell oral puguin aprendre català. I llavors el que hem fet és tot fer-ho molt interactiu. Ells, en lloc d'escriure jo a la pissarra, surten ells a la pissarra. En lloc de fer-los llegir o fer-los deures o fer-los exàmens, fem jocs, juguem amb targetes. Fem moltes coses en mandinga perquè la majoria són senegalesos i gambians. No sé, la relació és d'amistat. És com, el Saiba l'altre dia va tornar de Gàmbia i diu, tu ets la família que tinc aquí, no? No sé cómo yo puedo pagar a ellos, no sé, porque de momento no tengo trabajo. Está explicando a mí cosas, hace eso, como tú también puedes tener trabajo. A mi me fa sentir molt bé. A més, he descobert que són bellíssimes persones que estan aguantant coses inaguantables i, no sé, m'estimen molt. I, no sé, segurament donar felicitat als altres omple molt.